camins que s'esvaeixen, camins que hem de fer sols. El que fou líder del Sopa de Cabra i que s'ha convertit en un dels personatges més rellevants de la música contemporània a Catalunya, en Gerard Quintana, ha estat acompanyat d'en Joel Joan, Aquesta és la primera edició, diríem, d'aquest cas del Catalunya Acció Sonora i estem en les acaballes de l'actuació del Gerard Quintana. Ha fet alguna cançó amb el Joel Joan, però ara... Per vosaltres! T'havies tirat o no, però? No. Jo sí! Imagina't que trist, tota una vida dedicant als concerts i qui s'ha tirat al públic soc jo i el Gerard no. No, perquè jo si em tiro, surto... No tornes? No, surto volant. Clar, no puc evitar estendre les ales. Bona nit, família! Som els Gossos i estem molt contents d'estar aquí aquesta nit al Sant Jordi! Fa gairebé 12 anys que aquell innocent projecte anomenat Gossos començava a rodar. Els Gossos han estat acompanyats de les violines i de la Bet, aquella cantant de Súria coneguda per Operación Triunfo. Sí, clar, la Bet doncs, ja ens lliguen molts anys d'amistat, nosaltres la coneixíem molt abans de que li succeís tot aquest fenomen i la veritat és que creiem molt en ella, no? Creiem que és un artista que dintre d'aquests, aquest diguéssim... Prefabricat o... Sí, bueno, tota aquesta gent que van sortir del concurs, etc, que tampoc no els conec, però la Bet realment té fusta. Chris Jonico ha presentat en directe el seu segon disc en solitari acompanyat dels Mags de Vin i Gall. Permet tenir contacte molt més directe amb la gent i que tot és molt més gran. O sigui, inclús la gesticulació ha de ser una mica més gran, però bé, evidentment, bueno, hem d'estar per tot, no? I